Benvinguts al debat digital 12x12 que organitza Barcelona Digital, on 12 professionals ens valoren com han estat els 12 mesos que acabem de l'any, o bé ens plantegen com veuen els 12 mesos que anem a encetar l'any. Que la competitivitat de les empreses es basa en dues coses, no? La seva estratègia individual i la qualitat de l'entorn on competeixen. Cal no oblidar que Catalunya genera l'1% de la producció científica mundial, mentre que no representem ni el 0,1% de la població. Les consoles, tant les de casa com les manuals, poden tenir un paper i cada cosa està permès el paper que tindran en el món de l'educació. És positiu el que es pot fer pel càncer i l'actualitat que tenim, però sobretot el que es pot fer en la formació. Aquí això ens ajuda. Llavors, posem un exemple del que vam fer l'any passat. És un curs de virtual d'oncologia pediàtrica que s'ha fet amb la col·laboració, és a dir, s'ha fet totalment e-learning, s'ha fet amb la col·laboració de moltes institucions. A esa crisis estructural se le ha sumado ahora la crisis coyuntural, pero no podemos echarle a la crisis coyuntural la culpa de todo lo que está en marcha. El pes podria condicionar l'aspecte que té la música, ¿no? El look, que acaba si perdem pes o guanyem pes, ¿no? Es un momento en que hay más creatividad que antes, hay más difusión cultural que antes, simplemente han cambiado lo que son los hábitos de consumo de la cultura y evidentemente el modo de entender la cultura. Tot el disseny i tot el desenvolupament que han fet inicialment arquitectes, enginyers i disseny que es puguin traduir a les coses com siguin concretes i vincles. Por supuesto, todos los desfiles de todos los creadores, como sabéis, los tenemos al momento, es decir, al momento que París está desfilando podemos verlo online, podemos hacer un previo al cliente para que el cliente ya vea si la idea le puede encajar o no le puede encajar. No tenemos que esperar al final del proceso. Hacemos las herramientas especializadas, o sea, estamos dentro de todo el proceso, ya no estamos fuera que nos llaman para realizar un software y lo vendemos y todo esto, no. Ya desde dentro podemos participar en la creación. Al final ens en donem compte que al llarg de la vida, normalment en els moments així guapos, sempre hi ha pastís. La realitat augmentada és una tecnologia que s'està utilitzant en el sector aeroespacial, s'està utilitzant en performance d'arquitectura. Cada vegada es van imposant més formes de producció que són, diguem, exclusivament digitals i aquesta va ser la primera. És difícil de creure, deien, el sonido no funcionarà, el cine tiene que ser en blanco y negro. És que el cinema i el telèfon van fer l'amor a finals del segle XX i van produir una cosa que és internet, l'element de la interfície. Nosaltres ens relacionem amb la computació a través de noves formes que no estan únicament associades als mitjans tradicionals com la parla, per exemple, la parla o la imatge. Està fet d'internet, vol dir que això està creat ara amb el pronòstic sense intervenció humana que ha sortit d'internet. És a dir, que dels números en fem frases, les frases es verbalitzen. En el futur la televisió pot ser només per mi, perquè jo li hauré posat les meves capacitats, les meves voluntats, les meves necessitats i ella, el filtratge de les dades i entregar-me-la a mi. Tanquem un any però comencem un altre any en què per suposar persona digital està a la vostra disposició per aplicar les TIC a qualsevol àmbit de